Avui anem a parlar de la recerca que fem al Laboratori de Neuroanatomia Funcional i Comparada de la Universitat de València i la Universitat Jaume I de Castelló. I en concret anem a parlar d'una de les nostres línies d'investigació que se centra en sexe, feromones i cervell. Ara us explique de què va. Quan pensem en atracció sexual als humans, sempre pensem en algo que ens entra per els ulls. Per a alguns animals també és així, com per exemple per a aquesta fantàstica au que teniu en la imatge. N'hi ha animals que per atreure a les parelles del sexe oposat el que fan és adornar-se de manera que les possibles parelles, quan es veuen, es queden enlluernades i es senten atretes sexualment per ells i volen reproduir-se amb ells. Però en realitat per a molts animals l'atracció sexual no entra per els ulls, sinó que entra per un altre lloc, entra per el nas. Entra per el nas perquè per a moltes espècies la seva manera de comunicar la seva intenció de reproduir-se és alliberar al medi unes substàncies olfatives, unes substàncies químiques que s'anomenen feromones sexuals. El terme feromona sexual és un terme que es van inventar dos investigadors, que es deien Carlson i Lusher en l'any 59, i per a definir aquestes molècules, que eren unes substàncies oloroses que produïen una excitació o un canvi de comportament en aquell individu que les rebia, i a més, aquest comportament o aquesta reacció tenia que ser un comportament innat. Això què significa? Que en realitat, per a demostrar l'existència d'aquests senyals químics en animals com els mamífers, com els que emprem al laboratori, que us he ficat així breument, com per exemple els ratolins o les rates, ha sigut molt difícil identificar aquestes feromones perquè els mamífers, tant rates, ratolins com nosaltres mateixos, som gran aprenedors i molts dels nostres comportaments són apresos. Per tant, per a destriar quins comportaments són innats i quins comportaments són apresos, tenim que fer molts experiments i és molt complicat. És per això que, tot i que el terme feromona, com us deia, es va consolidar en l'any 59, hem tardat molt de temps a aïllar les primeres feromones en mamífers. I les primeres feromones en mamífers que s'han aïllat no han sigut aquelles relacionades amb el sexe, han sigut aquelles relacionades amb la relació materno-filial. Com he dit, per a que una feromona es consideri feromona, ha de provocar un comportament innat. Què millor per a veure un comportament innat que anar a una cria acabada de néixer. Un equip d'investigadors francesos, fa uns 10 anys, va aïllar en les mamelles de les conilles una substància química que teniu ahí representada que feia que les cries acabadetes de néixer anaren corregent a buscar eixa font de llet. Els investigadors han continuat les seues investigacions en humans, intentant buscar eixa feromona mamària en humans. Encara no han trobat la molècula exacta, però el que sí que han trobat és que les mares que al voltant dels mugrons tenen unes glàndules que s'anomenen glàndules de Montgomery, que les teniu en la figura, senyalades amb fletxes, els nadons que tenen aquest tipus de mares s'enganxen millor al mugró que els nadons que les seues mares no tenen aquestes glàndules. I se suposa que en aquestes glàndules hi ha aquesta feromona mamària que atreu al nadó cap al mugró. Però nosaltres estàvem parlant d'atracció sexual i per a investigar quina era la feromona de l'atracció sexual van passar uns quants anys més. En realitat, que existien feromones d'atracció sexual innata en el ratolí va ser un descobriment del nostre propi laboratori. I com ho vam fer? Va ser d'una manera prou enginyosa. El meu discurs està dient tot el temps que les feromones han de provocar una reacció innata. Aleshores, per a saber que un animal se sent innatament atret per un altre, el que t'has d'assegurar és que mai l'hagi vist i mai l'hagi olorat. El que vam fer al nostre laboratori va ser agafar camades de ratolins, separar els mascles abans de la pubertat, he de dir que, com que les feromones d'atracció sexual són d'atracció sexual, se suposa que comencen a produir-se només quan l'animal ha madurat sexualment. De manera que si tu agafes una camada
i aquestes germanes les separes dels germans abans de que arriben a la pubertat, el que ocorre és que aquestes femelles no mai han olorat a un mascle adult i, per tant, no saben quin és l'olor que els provocarà suposadament una atracció sexual. Doncs bé, vam agafar aquestes femelles, les vam criar i quan ja van ser adultes les vam ficar en caixes en les quals hi havia unes feromones de ratolins adults. I la seva reacció va ser una reacció sorprenent, però en realitat era la que esperàvem. I aquestes femelles van preferir estar sempre al costat d'aquestes feromones sexuals de mascle, tot i que no mai les havien olorades. Així és com vam demostrar que hi havia aquestes substàncies. El que passa és que nosaltres no vam poder aïllar les substàncies i això ho va fer un equip d'investigadors de la Universitat de Liverpool. La substància que ells van aïllar és la substància que teniu així representada, és una proteïna. La proteïna es diu darsin, és una proteïna que els mascles de ratolí adults secreten en la seva orina. S'anomena darsin perquè, com els que la van descobrir eren britànics i se veu que eren fans de Jane Austen, la van batejar com el protagonista d'Orgull i Prejudici. Doncs bé, aquesta substància en concret és la que provoca que les femelles de ratolí se senten atretes cap al mascle i vulguin copular en ell, com teniu en aquesta figura, que és una il·lustració preparada per Hugo Salais del nostre laboratori. Però veieu que en la figura hi ha dues parts. Hi ha una part en què la femella olora darsin i vol copular amb el mascle, però també hi ha una altra part. Hi ha una altra part en què dos ratolins s'estan barallant. De fet, l'altra part, les dos ratolins que se barallen també són una femella i un mascle, i és que hi ha un moment en la vida de la femella en què no vol saber res de sexe, i és quan aquesta femella està alletant a les seues cries. No vol saber res de sexe i, de fet, no vol saber res de mascles, perquè qualsevol mascle que s'acosti al seu niu pot ser infanticida i pot acabar matant a les cries. Com identifica la femella que ell és un mascle? Perquè olora darsin. Però esta vegada, en lloc d'olorar darsin i voler copular amb el mascle, el que fa és voler matar-lo, literalment. Això és el que s'anomena agressió maternal. I depèn de la mateixa feromona que depèn l'atracció sexual de les femelles per als mascles, la qual és una cosa que és meravellosa. Tenim una substància i, depenent de l'estat fisiològic de la femella, li podrà produir una atracció sexual irresistible o una fúria assassina. I aquest efecte de canvi de l'atracció a l'agressió el va descobrir la investigadora Ana Martín Sánchez en el nostre laboratori. Bé, darsin és una feromona que en realitat a nosaltres no ens fa olor a res, i això és perquè els ratolins són capaços d'olorar-la no per el sistema olfactiu que comparteixen amb nosaltres, sinó per un segon sistema olfactiu que tenen els ratolins i la majoria dels mamífers. De fet, és una raresa, en el nostre cas l'haver-lo perdut, l'hem perdut tant els primats com els dofins, però segon sistema olfactiu o sistema vomeronasal o sistema olfactiu accessori es troba en els ratolins i en una altra varietat d'animals i els permet olorar aquestes substàncies tan importants per a la seva conducta i per al seu comportament i reproducció. En el nostre laboratori, com que som un laboratori de neuroanatomia, el que estem buscant és en el cervell quines són les àrees que processen la informació que ve des dels sistemes olfactiu i olfactiu accessori o vomeronasal. I un dels nostres descobriments també més cridaners és que la informació que arriba des d'estos sistemes va directament a l'amígdala, que és un centre emocional, i de l'amígdala a l'estriat ventral, que és un centre cerebral que processa les recompenses. És a dir, aquests olors sexuals, per als animals, la nostra hipòtesi és que són com un premi, són capaços de reforçar un comportament i serien, en principi, plaents. Això ho hem publicat en diversos estudis en el laboratori Neurofunk, que com dic està en la Universitat de València i en la Universitat Jaume I. Però, clar, cada vegada que publiquem alguna d'aquestes coses sempre ve la pregunta de això ho heu fet en ratolins, què passa en humans? En humans ni en feromones no se sap. Primer, ja us he dit que aquest segon sistema
olfactiu que gasten els animals per detectar les feromones, en els humans s'ha perdut. Segona cosa, sí, s'han fet intentones de buscar aquestes feromones, però, pel que sembla, no les estem buscant en el lloc adequat. No sé si per pudor o per quina raó normalment les feromones en humans s'estan buscant en les secrecions de les aixelles, que, bueno, en realitat us he dit que en el ratolí les feromones sexuals s'alliberen en l'orina, en la zona anogenital, que té una mica més de sentit, però fins ara tots els esforços estan centrant-se en la zona de les aixelles o la zona de la cara. I, de fet, n'hi ha algunes feromones proposades per a humans, l'androstenediona, l'estatetraenol, tenen uns noms també bonicos, però resulta que les venen en colònies, però jo no vos aconsellaria que vos les ficareu perquè aquestes olors són feromones sexuals de porc. De fet, com funcionen molt bé és per a ficar a les femelles en situació abans de la inseminació artificial que se fa en les granges. Bé, trobarem alguna vegada les feromones en humans? No ho sabem. De moment, nosaltres, en el nostre laboratori, continuem investigant quina és la base cerebral per a tots aquests comportaments d'atracció sexual mediats per feromones.